tapa, dues, tres, i així successivament. Però aquesta vegada no venen acompanyades d'una cervesa, sinó d'un gin tònic. És la nova proposta del municipi de Calvià per aquest mes de novembre, la Gintapa, on cada restaurant proposa la seva tapa i gin tònic particular. La que hemos presentado al concurso es la que lleva calabacín con queso de cabra, albahaca y espinacas sobre un trocito de pan boli. Está exquisito la explosión de sabores. Bueno, el gin tonic es bastante especial. Lo hemos hecho con hoja de limonero, la damos con esencia, con un spray, lo perfumamos con cardamomo, o sea, tiene un montón de especies. Hay que probarlo. Nosotros hemos puesto el frito de marisco, lo hacemos casero y bueno, hace 4 años que estamos aquí, pusimos las tapitas aquí en Palma Nova, que había poco sitio de tapas y ya tenemos buena aceptación. El gin tonic que tenemos es catalán, es mediterráneo, se hace con olivas, con tomillo, lleva enebro también sus ingredientes y es muy mediterráneo. Tenemos gin tonic especial amb chili, que té el toque especial de Tailàndia, i després tenim el satekai, que és un xito de pollastre amb la salsa, que és dolça. Feia la ruteta de les tapes, ara aquesta és de pollo, està molt bo. També tenen aquí un gin tonic bastant coent. A més, cada tapa i gin tonic forma part d'un concurs on els jurats són els mateixos clients. Nosaltres ja ens hem volgut avançar les votacions. Bueno, pues esto es difícil, porque claro, cuando es la primera, pues yo lo trobo molt bona. A la tapa també li podem posar un 9, 8-9 també, està un contrast molt bo. Jo li poso un 9,5, i no li poso un 10 per qüestions òbvies. Hi ha molt de bars que estan competint i potser posar un 10 seria un poc agressiu. En el gin, com més fluixa, jo tinc un 6, un 6,5. Home, el gin tònic, jo l'he provat així un poc i tenc un 8, 8 bo. El gin tònic, un 10. Ara, està boníssim. El gin tònic està bé. Un bon gin tònic no ha de dur, per meu punt de vista, no ha de dur massa invents i jo considero que el que han fet aquí està molt bé. Li han posat una fulla de llimona natural i és veritat que molt bé. Perquè aquest gust que dona el gin i després el coent, te fa beure més i menjar. Saben el que fan. Són molts els atractius d'aquesta ruta, però sens dubte que les tapes valguin 1 euro i els gin tònics entre 3 i 5 n'és el que més agrada. Molt bon preu, sí, sí. Sobretot això, m'ha sortit beníssim, que fins aquí per convidar els meus fills. Si no, el preu és ideal. 1 euro, però vamos, va anant bé, ara feim tota la ruteta. I de preu està molt bé, està amb Calvià. Calvià és conegut, té distintes zones, però també és conegut perquè és car, no? Si a una bona tapa li sumam teatre o música, el pla no pot ser millor. Bueno, nosotros vamos a hacer improvisación. Vamos a hacer una pequeña muestra de 10 minutitos de los espectáculos que hacemos por locales en Palma. Y nada, va a ser algo breve, divertido, fresco y que el público lo disfrute. Yo encantadísimo de venir aquí a tocar un poco de música para que se anime la gente y que sepa un poco mejor esto de las tapas. Porque lo que entra por el oído también te relaja y sabe mejor la comida. La valoració entre els restauradors és totalment positiva. La resposta d'aquests 3 dies està bastant bé. S'ha ajuntat en Halloween, però ha estat molt bé. Hacía tiempo ya que... Para incentivar un poquito también que viniera la gente española también por aquí. Hay gente en Calvià que quiere salir a la calle, que quiere disfrutar de comer, de beber, de nuestros establecimientos de la zona. Y está clarísimo, estos 3 días hemos estado a reventar, que la gente de Calvià quiere lugares donde disfrutar. I després de demanar quina és la millor tapa, nosaltres no volíem ser menys i també la volem provar i posar-li nota.